Hola, bona tarda. És un goig i un plaer per mi presentar a un dels principals impulsors de la robòtica educativa a Catalunya, que ell fa més de 20 anys que es dedica a impulsar programes educatius per formar alumnes de primària i de secundària en robòtica, que és una de les claus que permetrà que les noves generacions estiguin ben formades amb aspectes tecnològics que els permeti ser competitius a nivell professional. Des de l'Associació de Jornades per l'Excel·lència d'Esterri d'Àneu li agraïm moltíssim la seva participació desinteressada i també que ho vulgui compartir amb tot el professorat de les comarques de l'Alt Pirineu i Aran, perquè penso que aquestes comarques tenen molt potencial, sobretot si animem a quedar-se la gent jove a viure i a treballar aquí. I aquest és una mica l'objectiu de les jornades d'aquest any. Gràcies per venir. Molt bé, doncs gràcies a vosaltres per convidar-nos. La veritat és que no és desinteressat del tot, teníem interès en veure el paisatge aquest tan maco que teniu i de fet ho hem gaudit perquè hem vingut mica en mica i res, comencem la jornada. Tenim per aquí la Cati Quintana també, que en cas de que m'enrotlli o m'allargui massa amb alguna cosa, segur que m'ho dirà, perquè la idea seria poder ensenyar coses a nivell pràctic també. Bé, hem fet una mica de presentació. El títol crec que amb la Pilar van quedar, bueno, què podem fer amb la robòtica a l'escola? I a part de què podem fer, bueno, jo ja us comentaré, com deia, fa 20 anys que fem coses, doncs mira, coses que vam fer fa 20 anys i que encara funcionen. No fa tant de temps, potser, però sí, coses que porten molts anys i que encara són interessants, a part de les coses més actuals. Vale? Comentar que nosaltres d'alguna manera també som de comarques, d'unes comarques una mica allunyades del centre, i això té dues característiques. D'una banda, sí, estem molt lluny del centre, però d'una altra banda entenem més bé de vegades com funciona el territori. Vull dir que, de forma que, bueno, a la comarca tenim el territori, la Garrotxa, que és d'on és original Robot Team. El territori, doncs, evidentment, depenem. El coneixement que hi ha depèn del departament i nosaltres tenim una col·laboració molt estreta amb el CSIRE, que és un centre de recursos únics que hi ha a Barcelona i on es creen materials relacionats amb tot el que són la didàctica moderna. I ara el modern, per dir-ho d'alguna manera, és fer projectes una mica transversals per entendre com funcionen les coses. No? I d'una altra banda, doncs, també no només volem relacionar el territori i el coneixement, sinó també doncs, les empreses. Les empreses vol dir allà on iran a treballar els alumnes del centre, que a la Garrotxa tindran un tipus de feina, al Pallars Jussà tindran un altre tipus de feina i a Cornellà del Llobregat en tindran un altre, doncs també relacionar-nos amb les empreses perquè en definitiva la societat s'ha format per tot aquest teixit i el que és superinteressant és que tot quadri, que algú es pugui formar, per exemple, el seu entorn i pugui, d'alguna manera, si ho desitja, doncs, realitzar la seva vida doncs, amb aquest entorn. Vale? Aquí hi ha un petit vídeo que no us ho passaré, ja té uns anys, però diu una cosa ben senzilla. Jo el que volia evitar avui, per exemple, no sé si ho aconseguiré, és que hi hagi massa rotllo, perquè a la que porti 15 minuts aquí explicant desconnectareu, no? I, en canvi, es pot aprendre no només parlant, sinó fent moltes altres coses, demostrant, treballant, observant, equivocant-se, vull dir que es pot aprendre de moltes altres formes. En aquest cas és un noi que està una mica avorrit a classe i que diu, tu, em donen pastilles perquè diu que no presto l'atenció, però és que jo a mi no, em costa molt de centrar-me perquè no m'acaba de... Vull dir que, doncs, d'alguna manera, explicar que en una societat molt diferent de la que vam estudiar, doncs mira, fem proves, no vull dir, no tenim la veritat, fem proves per intentar doncs, fer el que hem fet
tota la vida, i a relacionar una mica els joves, fer coneixedors del seu entorn i educar-los, doncs, perquè tinguin, perquè puguin desenvolupar el seu projecte de vida, donar-los moltes eines perquè ho puguin fer. Això també és un estudi una mica antic, però és interessantíssim, i és un estudi que es deia Rose, i que tenia a veure amb la rellevància del sistema d'educació a nivell mundial, de l'interès dels joves per la tecnologia i la ciència. De forma que amb aquest concret se li preguntava amb els joves si voldrien si voldrien ser científics o si voldrien tenir un treball en tecnologia. Ens fixem, és increïble, però a un tecnologia, un país tecnològic de tota la vida, el Japó. Al Japó, els joves, esclar, haurien d'estar allà centrats a donar servei a aquestes grans empreses per guanyar-se la vida. Doncs no. Si miressin al Japó, parlem de tecnologia, aquesta gràfica de la tecnologia, doncs mira, està per aquí. És increïble, només un 5% de les noies voldrien fer tecnologia. Dels nois més, però només un 20% dels nois voldrien fer tecnologia. Tenen un problema. Tenen un problema al Japó, a Finlàndia, tenen un problema a Alemanya. Alemanya serà molt tecnològic i tot això, però només un 20% de les noies farien alguna cosa de tecnologia. I de joves, de nois, doncs només un 50%. Està claríssim que, per exemple, no passa amb la tecnologia, passen amb moltes més especialitats, d'alguna manera no és el mateix l'interès del gènere masculí que del femení. Però, a part d'això, hi ha una cosa que tothom semblaria que pensaria que és al revés, i segur que si algú m'està escoltant diu no, aquest s'està equivocant, no està explicant malament. No ho explico malament. O sigui, quan més avançat és un país i més tecnologia té, els joves més por li agafen i menys volen saber. En canvi, i no us ho posaré aquí, si preguntéssim al mateix jove, creus que la tecnologia i la ciència són importants per la teva vida i la teva salut? Sí, tothom ho creu, però ho faci un altre. Vull dir que és el problema. Sí, és quasi increïble, però és així. Vull dir que, de forma que, d'alguna manera, hi ha una qüestió, a part de tota la qüestió aquesta didàctica o pedagògica, això, hi ha una qüestió de vocacions, d'interès. Seria molt bé veure el per què els joves d'aquests països de tecnologia no volen saber gaire cosa de la tecnologia, estaria molt bé. Però en tot cas, ho mirem, ho fem en plan positiu. És possible, jo què sé, que els joves s'interessin per la tecnologia? Doncs mireu, fixeu-vos, en aquest cas aquí us passo un petit vídeo, en aquest cas és un vídeo de Robolot, amb el qual no sé si hi haurà so o no hi haurà so, però en tot cas jo ho puc anar comentant. És una edició de la 18a del Robolot, amb la qual veieu que venen joves de molts de llocs diferents de Catalunya i porten robots i trastos raros per aquí i únicament d'aquest vídeo m'agradaria que, no sé si podria apagar la llum o seria convenient que l'apaguéssim perquè es veia millor, no sé, sí, es veu encara, doncs d'aquí m'agradaria que veiéssiu les cares dels joves, el que estan fent, no els hi està manant ningú, són joves d'escola, són alumnes d'escoles que només cal que veieu la cara d'interès, això no està ensajat, és simplement la cara que posaven, i tots posen una cara d'un interès brutal i de dir el que podríem fer amb
amb la tecnologia el que podrem. Llavors, mireu, aquí veieu joves doncs, que estan fent un petit taller, jo crec que era d'escratx. Aquesta és la Eva Mateo, una noia que estava a Stincat i que es dedicava doncs, a promocionar aquestes coses. I torno a repetir, només d'aquest vídeo només voldria que veiessin. És possible fer que els joves s'interessin per la tecnologia i ho vegin com a alguna agradable? I tant que és possible, i tant que és possible. Mireu aquestes cares, mireu aquestes cares d'interès de dir, tu, mira, però què està passant aquí? Però què estan fent? Jo vull aprendre, jo vull fer això. I fixeu-vos que d'alguna manera vull dir que, bueno, el que podem veure aquí que això és possible. Doncs bé, des de Robolot podem explicar, podem aportar la petita experiència una mica el que hem fet que possiblement provoqui que es facin cosetes d'aquestes així. Fixeu-vos que en aquest cas simplement estaven mirant com uns robots, llavors us ensenyaré, jugaven, feien petits de sumo, de bon rotllo, simplement es tracta d'empènyer el robot del cantó i fer que surti de la pista. I llavors tot això, doncs habitualment, acabem fent jornades per intentar-ho transmetre a la resta del teixit educatiu i és el mateix que estem fent avui aquí. Vull dir que molt bé. Molt bé, doncs continuant amb el tema aquest que estàvem fent, explicar una cosa molt ràpida. I és que aquesta foto d'aquí és una foto de la fira aquesta que heu vist, que estaven els joves, deixeu-me, que jo vull participar ara. I aquesta d'aquí és del nen aquell que estava molt avorrit simplement perquè l'única cosa que qui havia de fer era escoltar per intentar recordar. Estic exagerant una mica, és perquè s'entengui bé. En canvi, crear coses, dir, ara crearem, no sé, se't pot ocórrer qualsevol cosa, doncs això agrada, no només amb la tecnologia, sinó que crear, no cal un músic, quan composa un artista, quan un pintor, quan pinta un artista, quan interpreta un actor, crear coses, això agrada a tothom, vol dir, és aportar alguna cosa propi, això agrada a tothom. Doncs bé, una sorpresa, una bona notícia, és que crear és possible amb la tecnologia. Únicament cal una sèrie d'eines, un llenguatge de programació, uns components electrònics que ja no tenim excuses perquè hi ha milers o desenes de milers o centenars o desenes de milers d'equips d'aquests per les escoles que han arribat, per sort, gràcies a programes com el Next Generation o com Código Escola 4.0, i la suma de les eines més, diguéssim, un acompanyament adequat i una aplicació adequada, doncs fan que hi hagi nois superinteressats en comptes de gent avorrida. Fixeu-vos que tota aquesta pedagogia de la tecnologia, tot i que sí que és veritat, i fa pocs dies m'he reunit amb els directors de l'ICE, de la UPC i de la UDG, els deia, vosaltres sabeu que vau començar a fer curs de robòtica, que ens vau demanar els de Robolot, fer curs de robòtica abans de que s'inventés el llenguatge Scratch, que podríem dir que mundialment és el referent. Scratch és un llenguatge de programació que es va crear el 2007 i fixeu-vos una cosa, hi havia aquí el truquillo per enganxar la gent, per fer que això agradi, per tant que això sigui útil a la classe, seria el que s'anomenen les 4 Ps. Projects, fer projectes, aquí veieu molts de projectes. Play, que siguin com un joc. Que siguin com un joc. És que d'aquí una estona estarem jugant aquí amb un robot i tal i qual, que provoquin passió, que ens agradi. Mireu, aquí
us he ensenyat una cosa que dieu, això, quina passió té, pot provocar això. Us ho dic ben senzill, si ho poses en una classe, mesura diverses coses, entre les quals mesura que a partir d'un valor determinat doncs és una mica perjudicial, un excés de CO2, doncs bueno, quan es posa vermell i estan tots a classe, potser dius, què ens passarà ara? Perquè això s'ha posat vermell, diu que no va gaire bé, doncs, vull dir que realment la idea és bueno, fer coses realment que interpel·lin a la mainada i que vegin que realment allò ho han d'aprendre, ho han de saber fer d'alguna manera perquè els interessa per les seves vides. I finalment PIRS, s'han de fer en companyia, s'han de fer en companyia. Nosaltres ens trobem de vegades a Olot fent els extraescolars que els nois s'ho passen pipa, llavors us ensenyen una foto que s'ho passen pipa. I llavors se'n van amb el mateix equip a casa i ho fan sols i diu, no, ja s'ha avorrit i ja està... la gent jove no us explico res, no, els agrada fer les coses i amb equip i participar, són persones sociables. Doncs bé, és una mica el secret, Projects, Passion, Play i Peers. I aquest és en Michael Reswick, un dels creadors de Scratch, i sapigueu que nosaltres cada any ens trobem i tenim una relació estupenda amb John Maloney, que va crear l'Scratch 2.0 i que cada any el tenim per aquí a Catalunya i està encantat de col·laborar amb nosaltres. I fixeu-vos, en aquest cas, i què vol dir això de les 4 P's? Mireu, escolteu, mira, us ensenyo aquí un vídeo que m'he baixat, aquí descargues, molt bé, i ho veureu, ara no sentiu el so aquí, però els nois aquests estan super emocionats, han fet un petit accessori pel seu robot, es tracta del robot, és capaç de detectar la línia de la pista, de detectar el contrincant i, de bon rotllo, es tracta de que, torno a repetir, que el jove, doncs el seu robot pugui treure de la pista a l'altre. Llavors aquí s'han d'enginyar com dibuixar en 3D les peces, com posar-la, fer proves, a veure si ells poden guanyar. Això s'ho passen pipa i us diré una cosa, aquest estiu ho hem fet. Hi havia uns quants de profes que preparaven coses i hem fet batalles d'alumnes contra profes i ens ho hem passat pipa tots, perquè jugar ens agrada als grans també. Vull dir que... Molt bé, doncs mireu, continuant amb continuant amb el tema aquest que estava, dir-vos que calen eines per crear totes aquestes coses, de forma que ara ens trobem en una època, en un temps que els centres han rebut molt de material. Us diré una cosa, seria desitjable que a part del material hi hagués molta formació. Això ho saben tots els docents, perquè el material sense formació no serveix de res i serveix, escolteu, al revés. Tenir una bona formació, encara que tinguis poques coses, pots fer també. Vull dir que... En tot cas, jo em centraré en la part més d'institut, de secundària, així, però que sapigueu que a primària hi ha uns robots que li diguem seqüenciadors, que són divertidíssims, que poden servir per fer ensenyar una seqüència d'ordres. Per exemple, no és el mateix fer 2 passos endavant i girar a la dreta, que girar a la dreta i fer 2 passos endavant. Perquè si aquí hi hagués un forat, si jo estic aquí i giro a la dreta, me'n vaig cap al fons, ho enteneu, no? Sembla una cosa senzilla, però això que se li anomena pensament computacional, doncs mira, el fill de la Pilar Carassa, en Raül, m'explicava un dia, m'ho explicava molt bé. Diu, mira, tu un dia la meva mare, suposo que ho explicava així, em va dir, mira, Raül, ves a la cuina a veure si s'està cremant la pizza, no? I al cap d'una estona, doncs tu
ha quedat negra aquesta pizza, Raül. Que no ho has fet? Sí, he anat a la cuina a veure si s'estava cremant la pizza. Sí, s'estava cremant. Què li haurien de dir a un robot? Ves a la cuina si s'està cremant la pizza, en cas de que sigui que sí, vale? Para, perquè es crema, i en cas de que sí que no, tornes i m'ho dius que no. Això seria l'ordre completa. O sigui que les màquines, es parla d'intel·ligència artificial, no en parlarem, però de moment els algoritmes que programem els programem nosaltres perquè els facin les màquines. I això passa per la tonteria aquesta que diu pensament computacionari, és una forma que si vas jugant vas estructurant el teu pensament una mica d'aquesta forma. Hi ha altres robots, vale, que es diuen programats per blocs, que vindrien a ser robots ja pràcticament fets. Per exemple, és molt interessant aquest un que es diu Arti, que tu és un robot que li pots programar i li pots posar un bolígraf i dir-li, mira, escolta, vull que dibuixis un quadrat. Vale? Doncs bé, el noi que faci un programa per dibuixar un quadrat hauria de dir, fes 10 passos endavant, gira cap a la dreta i repeteixo 4 vegades. 10 passos endavant, gira a la dreta, 10 passos endavant, gira a la dreta, 10 passos endavant, acabo dibuixant. Bé, el nen o la nena que hagi fet un quadrat amb aquest robot no cal que s'aprengui la definició, perquè ja sap el que ha ensenyat amb el robot a fer un quadrat i per tant ho té claríssim. Vull dir que, vale? I bueno, hi ha altres eines per aquí i finalment, vale, que és podríem dir que bueno, és una mica la part més disruptiva que hi ha, doncs bueno, hi ha la possibilitat de, amb una sèrie d'eines de fabricació digital, fixeu-vos que la paraula de digitalització de vegades ens fa una mica de mandra, i diu, ui, que digital, ara, què vol dir això, codis, no sé, però escolteu, digital vol dir que tu pots tenir un pensament aquí, avui en dia, el pots dibuixar amb l'ordinador, si tens una mica l'habilitat. És evident que els nens tenen aquesta habilitat, fàcil, molt fàcil d'ensenyar-los. Vale? Doncs llavors, amb eines de fabricació digital ho pots tenir en realitat. Ara ho trobem normal, però quan van sortir les impressores eren quasi increïbles. Per què? Perquè tu podies fabricar qualsevol cosa estiguessis on estiguessis, simplement que era necessari que passessin doncs, els fitxers. Vale? Doncs bé, nosaltres, en aquest cas que parla de, bueno, de robots autoconstruïts i tot això, el que es tractaria és d'utilitzar aquests elements, vale, per tenir les habilitats aquestes de fer projectes però una mica de forma digital i resoldre, com s'ha fet tota la vida, doncs, bueno, problemes de la vida real. El que passa és que abans els problemes de la vida real igual era dir, un pagès té 3 pomes i ara no sabem quina pinta té un pagès i les pomes les agafen. Vull dir que i ara hi ha moltes més coses a tenir en compte. Un altre, perquè tingueu una mica la idea de per què fem aquests tipus de projectes, vale? Una altra cosa molt interessant és veure una mica el que ha passat des del 1800 cap a ara. Vosaltres sabeu que va haver una cosa que es deia la revolució industrial, i que, mira, encara llegia l'altre dia amb un WhatsApp que hi havia un mapa d'on havia arribat. Sabeu que va arribar cap a tot el nord d'Espanya, Catalunya, el País Basc, tot això, que cap a la part del sud no va arribar tant, i va arribar a alguns països, amb altres no. Doncs aquesta revolució industrial que va fer que, per exemple, jo què sé, la zona que estàvem nosaltres, a la Garrotxa, hi havia moltíssima indústria textil gràcies a que es havien creat una sèrie de màquines dins d'aquesta revolució, que més endavant es va començar el 1900 el tema de la producció en cadena, i més endavant
doncs es va aconseguir una major automatització. Tots recordem l'època d'aquestes de que les fàbriques de cotxes que començaven a sortir com xurros allà gràcies a tot aquest tema d'automatització i que això havia arribat, doncs, vull dir que molts dels cotxes que tenim s'han fabricat en cadenes dins d'aquesta època i finalment ara estem una espècie de la quarta revolució industrial, que és el que diguem la indústria connectada o 4.0. Us poso un exemple. Mira, el meu fill, que ha fet una ESO, un batxillerat, una FP i una enginyeria, treballa d'enginyer amb I+D en una empresa que es diu Tàbil, que fan coses en robots. Doncs bé, l'altre dia la vaig anar a visitar i hi ha operaris allà amb una gran pantalla. Diu, hòstia, això què passa? Els hi deixen mirar Telecinco aquí o què? No. Estan mirant plantes que tenen en remot i fan el manteniment. Es connecten a una planta que està als Estats Units i diu, mira, que tinc aquest problema. I tot això es fa gràcies a que tot està connectat. Nosaltres igual acabarem fent alguna demostració aquí que connectem a via distància i jo estaré a 1 metre, però podria estar a 20.000 quilòmetres perfectament. Podria estar a l'altre cantó del planeta, que funcionaria igual i amb un retard simplement molt petit. I d'una altra banda, els camps d'interès a la societat, ja sé que us sona una mica així, però és que és així. L'automatització és important i tal, que és important. Bé, anem veient com s'automatitzen una coseta. Jo no parlo de la part filosòfica, estic parlant com a tècnic. Llavors podríem filosofar a veure si anem massa de pressa, massa a poc, si és convenient tant, vull dir que... Però la realitat, d'alguna manera, la realitat que es troben els nostres alumnes és això, automatització, dades digitals. Escolteu, les dades, ja sabeu tots que valen diners avui en dia, vull dir que les dades, el tema d'aplicació per clients i el tema de connectivitat. De forma que, per exemple, aquí hi ha sistemes, sensors i sistemes de mesura, impressió 3D, robòtica, realitat virtual i augmentada. Per exemple, allà mateix, l'empresa aquesta que us deia, utilitzen això per fer funcionar les màquines. Tu imagina que et posen unes ulleres i mires una màquina i a part de veure la màquina tens una explicació que et surten amb les ulleres aquestes i que et diu doncs, el que està fent, quina funció està fent allò. De forma que hi ha coses com el Big Data. Què deu ser el Big Data? Mireu, això jo crec que és ben senzill. D'aquí una estona provarem. Jo crec que hi ha una casa, que és aquesta caseta d'aquí, que està pujant dades a internet i les podríem entrar. Molt bé. I bueno, ja una mica per acabar el tema aquest, comentar-vos que, d'alguna manera, la nostra manera de funcionar tenim molta relació amb el Departament d'Ensenyament. Jo soc tècnic, no soc pedagog, tot i que he estat entre pedagogs molt de temps. Doncs mirem dels pedagogs que diuen com s'haurien de fer les coses. Llavors, d'alguna manera, nosaltres diguem, mira, caldria una sèrie de coneixements i recursos materials per fer tota una sèrie de projectes, que podrien ser projectes com aquests d'aquí, i que tinguessin a veure una mica amb el context actual. Llavors, això ho solem fer finalment amb una fira, amb una gran fira. Aquest any passat va ser un any excepcional perquè vam poder muntar 9 fires de tot Catalunya, descentralitzades pel territori, a Lleida també, al Museu de l'Aigua o del Museu del Parc de l'Aigua, així, aquí a Lleida. I llavors la idea de fer aquestes fires és, d'alguna manera, tenir un feedback entre el que seria l'escola, l'institut, i la societat que l'envolta. Per dir una cosa, si jo veig
que una persona, vale, està fent una cosa que diu, bueno, això està molt bé, però aquí no et servirà per alguna cosa, no et servirà per gaire cosa, doncs potser li puc dir perquè sigui conscient. Poso un exemple, si vol ser un fabricant, igual és un mal exemple ara, però si vol ser un fabricant de coets que van a Mart, vale, potser el seu lloc de treball serà a Califòrnia, amb l'SpaceX, per dir una cosa. Però si vol simplement treballar el tema de satèl·lits, que això acabaran enviant, tenint satèl·lits doncs, a tots els governs, ja siguin llançats per ells o per nosaltres, com Catalunya ha llançat alguns, però no té propulsors, doncs bueno, igual sí que té una mica més de sortida. A la Garrotxa el que tenim és molta construcció de maquinària relacionada amb el món alimentari i, per tant, que els joves vegin que poden tenir una gran feina i de qualitat creant aquesta maquinària, vale? Doncs bueno, podria estar bé. D'alguna forma, doncs ara la tendència que hi ha als centres és fer, o sigui, a part de fer càpsules de coneixement que es puguin fer de conceptes i tot això, seria d'aprendre coses fet a través de projectes que relacionen diverses disciplines. Això és la teoria. A la pràctica sabem que als docents els hi costa molt, som tots molt... Vale? Això encara que mirem sempre una mica cap al nostre espai, cap a la nostra àrea, però en canvi, de vegades quan t'obres i comences col·laborant amb gent d'altres àmbits, entre tots, i és el que passa avui en dia a qualsevol gran empresa, entre tots es fan grans projectes, cadascú aporta el seu camp de coneixement. Vale? Aquí veieu un petit projecte que inclouria ciència, inclouria tecnologia, enginyeria, la part artística que moltes vegades ens la deixem i és importantíssima, vull dir que... I, importantíssima perquè, com us haig de dir, la part artística és l'art serveix per deleitar els sentits. Tu quan mires una obra d'art, d'alguna manera et tens satisfet. Quina cosa més guai. Vull dir que pagues per entrar en un lloc a veure. Vale? Doncs, i tot plegat amb una tecnologia que es diu STEAM, que simplement és dir, mira, treballem de forma transversal totes aquestes coses. Clar, dir-ho això queda molt maco i tot, però en realitat hi ha molt de camí per recórrer, perquè moltes vegades hem de fer una matèria i ja diguem, no sé si me'n sortiré perquè sí que han canviat coses, imagina't si les has de relacionar amb altres. Llavors, mireu, aquí us podria ensenyar una coseta que ha fet el Departament d'Educació en 150 escoles. Hi ha algunes escoles d'un projecte que es diu STINCAT, que també ho han rebut, que és que han rebut tota una sèrie de materials i tota una sèrie de materials com aquests que veuríeu aquí. Això d'aquí és una talladora làser, això està fet amb una talladora làser, fas un dibuix en 2D, ho poses dintre allà i resulta que on t'has fet una línia, tu t'has fet un tall. I et comptes, pràcticament vol dir, tu fas el plano, abans feies el plano i llavors el plano servia perquè un mecànic o un fuster t'ho fabriqués. Ara ja amb el plano li passes la màquina i et surt fabricat. Sí, i això hi ha repartides d'aquestes impressions, jo crec que 170 o així, per tot Catalunya, però de centres educatius no sé quants hi ha, però deuen haver cap a 3.000 o 2.000 i pico, vull dir que és un tant per cent, diguem un 5% dels centres que de forma
podríem dir de forma, amb la dotació normal, han rebut aquestes maquinàries que són d'alguna manera els centres que són experimentals o punters, vull dir que, però hi ha molts de centres, la majoria de centres no. Això que veieu aquí és també per gravar en 3D, o sigui, aquí hi ha moltes coses rotulades que simplement tu les escrius, gravat amb làser, tu les escrius i llavors hi ha un làser que t'ho dibuixa, cremant una mica la fusta o el material que sigui. Mireu, amb una talladora d'aquestes làser pot tallar, pot gravar, o el ràster aquest seria inclús per fer ja gravats més, vull dir que fer totalment gravat una fusta, un material, fer, diguéssim, podríem fer, dibuixar una foto, per exemple, aquí en 3D. I es pot treballar en diversos tipus de materials, i bioplàstic, i finalment màquines de cosir, no màquines de cosir, màquines de brodar. O sigui, nosaltres podem fer un disseny i en comptes de voler tenir en fusta o en plàstic, ho volem tenir el mateix disseny, ho volem tenir brodat amb una samarreta, per exemple. Doncs això també és possible. Què passa? Doncs que hi ha gent que li fa il·lusió fer robots que juguen a futbol i d'això, i altres que li agradaria més fer-se una samarreta amb un... Vull dir que sabem que... Doncs, i per què no? Qualsevol excusa és vàlida per dir, tu, entrem pel camp digital, perquè al final tot s'hi sembla. I aquí ho veieu, i finalment una màquina que no s'ha treballat massa, però també és interessantíssima, i també hi ha aquestes 170 escoles que ho tenen, que seria un plotter de tall, o una talladora de vinils. Per exemple, mireu, jo solo portar samarretes que porten lletres i dibuixos així, avui no, mireu, podria tirar una foto, no és broma, tirar una foto aquí amb vosaltres i dir, mira, em faré una samarreta amb un vinil que hi hagi una mica la silueta de tots vosaltres aquí, i tindré un record del dia que vaig venir aquí a Tremp. Doncs, això és possible fer-ho, i això fins i tot moltes escoles de primària també ho han rebut, perquè són màquines, vull dir que relativament senzilles i, per dir una cosa, que presenten poca complicació i pocs perills. Doncs vindria a ser una miqueta els materials, tots aquests materials que us deia que s'han rebut en moltes escoles. Molt bé. Perfecte, ara se'm deu haver quedat això. Un moment. Molt bé. Molt bé, doncs... aquí tenia un parell de coses. Una altra seria els reptes de les fires Steam Makers. Què vol dir això? Nosaltres, aquest any passat, amb gent que té totes aquestes màquines per fer coses de fabricació, els vam plantejar una sèrie de reptes. Reptes que no estem ensenyant tecnologia, això no, encara que jo parli de tecnologia, no estem ensenyant tecnologia, sinó que estem educant amb els nenes i els nens en un context actual on la digitalització i la tecnologia està present, i si d'alguna manera vols guanyar-te la vida, i no, volia dir, és que fins i tot els artistes ja són artistes digitals, no? Doncs, vull dir que d'alguna manera reptes que tenen a veure amb tota aquesta realitat. Per no fer-ho molt llarg, això, perquè ara ja tinc la sensació de portar molta estona parlant, mireu, abans de fer el de la repte us ensenyaré això que diu control d'eficiència energètica a l'Institut La Garrotxa.
Mireu, hi ha una cosa, abans la Pilar em deia, mira, hòstia, saps que conec amb en Joan Vila de LC Paper, d'allà de la Garrotxa? Dic, home, que bé, ojalà hi haguessin més Joan Viles. Per què? Perquè, bueno, d'alguna manera, diguéssim, els grans enginyers que controlen aquests grans números ho tenen claríssim, de que, bueno, o fem alguna cosa o el planeta deixarà de ser habitable per nosaltres. I això ara ja comencem a fer una mica tard, però bueno, hi ha una qüestió, vale, que això va aparèixer fa uns anys, i fins i tot hi ha gent que ho posa en dubte, igual que tota la vida, però és tots els objectius de desenvolupament sostenible, que jo per mi això hauria de ser la Bíblia del ser humà en general, de tots, independentment de la religió, que simplement diu que bueno, haurien de tenir uns objectius per continuar visquent i viure, bueno, com a mínim, tan bé com vivíem fins ara, i que també ho puguin gaudir una altra gent que no viu tan bé com nosaltres ara, vull dir que, vale? Però siguin sostenibles. Siguin sostenibles vol dir que jo estic encantadíssim de la meva vida, però probablement el meu fill o el meu possible net que digui o no, doncs jo no posaria la mà al foc de que ho tindrà fàcil, entre altres coses perquè el medi ens l'haurem carregat amb tanta... vull dir que... I per tant, cal de tenir una mica de seny i fent coses que siguin sostenibles. Entenent com a sostenibilitat jo entenc això, vull dir que el que he gaudit jo, els que hi hagi més, no? Va, té, molt bé. Doncs bé, això l'any 2000, més o menys, o el 2001, una alumna que tenia la Marina Vives, que ara va fer una doble enginyeria, és doctora en no sé què, i viu en una casa de pagès a sobre de Ridaura. La tecnologia fa virgueries, treballa a distància també. Doncs la Marina Vives va dir, tu, aquest institut fa fred o fa calor? Vale? S'ho preguntava amb un treball de recerca. Vale? Llavors va dir, Toni, tu que ets de tecnologia, no podíem fer un sistema per mesurar? I va muntar un sistema d'adquisició de dades, us parlo de fa 24 anys. Jo us ho dic, perquè esclar, si fa 24 anys fèiem ja coses de remenar pilons de dades, és evident que això encara vull dir que és interessant. Doncs va utilitzar una espècie de data logger, d'una sèrie de botons, que us faré una pregunta, i els va posar a l'aula per mirar la temperatura de cada aula a veure si era excessiva o era deficient o era la correcta. Vale? I el treball es diu sobre o falta calor, o sobre o falta calor, ho dic perquè també ho va traduir al castellà, li van donar diversos premis, vale? I va descobrir que en realitat era a Can Xauxa, això. Hi havia aules que passava fred i altres que es havien de treure el jersei al pic de l'hivern. I llavors ens van donar compte que això passava pràcticament a tots els instituts. Vale? Doncs bé, aquest projecte que va sortir d'un treball de recerca, a l'any 2003-2004 ho vam provar sobre una aula, el 2005 ho vam provar sobre tot una planta, i el 2011, a partir d'uns projectes del Ministeri, ho vam implementar a tot el centre. I us parlo del 2011, estem al 2024, això continua funcionant i està perfecte, inclús l'han millorat, i mireu, ara farem una cosa que és entrar a l'Institut de la Garrotxa, en temps real, connectant-se amb els sensors i els actuadors que tenen, i veure ara si estan passant fred o calor o com va la cosa.
Vale? Molt bé. Doncs mireu, ara això que veieu aquí és el meu institut en temps real. Jo dic el meu institut perquè sempre serà el meu institut, Vull dir que, vale? Mireu, això d'aquí és la part antiga, vale? Nosaltres vam començar a fer-ho en una aula d'aquí, llavors ho vam fer en tota la planta, però llavors es va passar a tot l'institut, 11.000 metres quadrats, torno a repetir, 11.000 metres quadrats, vale? Amb una instal·lació, amb un bus. Algú quan ha entrat ara m'ha dit, Toni, aquesta càmera va pel bus I2C. Sí, per això expliquem aquestes coses, intentem fer el que es fa a la realitat, perquè recordeu que jo vinc de la part de FP, jo sí que soc més que pedagog, soc enginyer. Vale? Llavors, aquí què és el que passa? Doncs mira, això no m'ho he mirat abans d'entrar aquí, però us puc dir que si mirem, per exemple, aquí a Llevant, vale? Mira, a la Garrotxa jo crec que feia més fred que aquí, no sé, jo pensava que era al revés, vull dir que... I aquí podeu veure que fixeu-vos, aquí el director o qui sigui ha posat que la temperatura d'aquí han de ser 20 graus, 20, i aquí aquesta ola 19,5 i 19,5. Bé, i on vol dir que estan en marxa els radiadors. Bé, doncs de tots els radiadors que hi ha en marxa, 1, 2, 3 i 4, o sigui, 4 aules que hi ha aquí, resulta que només un ara està consumint aigua calenta. Per què? Perquè amb un sistema en què cada aula hi ha un sensor i que es comunica amb tot i també hi ha un actuador, una petita xeta que pot tancar el radiador, doncs resulta que aquestes coses que fem com jugant doncs a l'escola amb maquetes petites, doncs fa que s'estalviï una barbaritat. Per dir una cosa, mirem una altra aula aquí, vale? Vale, molt bé. Doncs mira, aquí, no sé, edifici de Ponent. Doncs, bueno, aquí veiem el mateix i no hi ha cap que estigui consumint. Per què? Perquè tots tenen una temperatura superior a la que cal i, per tant, no vol dir que tots estiguin bé. Veuríeu que hi ha, per exemple, la part que dona al sud de l'institut, evidentment estan calents, però el que es donen al nord igual no els hi ha tocat el sol i estan passant fred. I el que solia passar fins que es va instal·lar això és que quan alguna aula passava fred engegàvem això fins que aquella aula estava bé, però altres havien d'obrir les finestres. Amb aquests sistemes, ara no us vull dir el que s'estalviava cada dia, però amb tota seguretat, i m'aposto amb vosaltres el que voleu, que el que s'estalvia cada dia és centenars d'euros. Teniu en compte que són 11.000 metres quadrats, funcionen en gasoll i els que pagueu la factura de casa vostra que fa o 90 o 150, sabeu que és car i que escalfar tot un centre, vull dir que la gent que està a l'equip directiu sap que és molt car i que se'n van els diners per aquí. Doncs bé, mireu, tot això, torno a repetir que és en centre real, també ho tenim amb energia. Amb energia jo us podria ensenyar aquí que monitoritzant l'institut, saber el que es gasta en cada moment. Això ho va fer una alumna nostra que es deia, es continua dient, la Iris Schneider, va fer un gran treball de recerca i va aconseguir baixar la potència contractada de l'institut de 170 quilowatts a 122. O sigui que des que la Iris Schneider fa més o menys, mira, el 2013, jo ho dic perquè el 3 d'agost del 2013, si mireu el butlletí oficial de l'Estat, van fer una salvatjada amb les tarifes, que és que deia, mira, tu saps què? Gastis molt o poc, pagaràs sempre. Vull dir que, bueno, en definitiva, et baixem el preu de l'energia, però la part fixa aquesta, i aquesta part més irracional, que diu, mira, vull dir que gastis o no, aquesta l'has de pagar sempre, aquesta te l'augmentem. Doncs la Iris va fer un treball
que es deia, es deia contra el joc pervers de les elèctriques movent fitxa, estalvi energètic a l'Institut La Garrotxa. I sortia un mapa amb un senyor del Monopoli que s'estava forrant amb l'energia aquí, i es demostrava que en realitat es reparteixen el país en una sèrie d'oligopolis i fins i tot penetrar les renovables, ara no, ja estem a dintre del tot, però fins i tot penetrar les renovables va haver un moment que van posar un impost, l'impost al sol, que deia, hòstia, ara que ho sabíem fer, ara ens posen un impost. Precisament perquè que tu no hagis de pagar per les energies o les energètiques, això no els hi anava gaire bé. Vull dir que, i, per tant, fixeu-vos si es poden arribar a fer coses interessants a l'escola. Això era com un exemple normal, un exemple real. Us diré una cosa, és un exemple que van coincidir moltes coses com per fer-ho. Vull dir, jo crec que això hauria de, si en algun moment que el departament tingui molts de calés, això hauria d'aplicar a tots els centres i llavors dels joves, per això està aquí, utilitzar la pròpia instal·lació del centre pel seu aprenentatge per veure, mira, a l'escola resulta que no passem ni fred ni calor, o sigui, estem bé ara i gastem molt menys del que gastàvem. Doncs, bueno, d'alguna manera seria això. I ja per acabar la part aquesta, dir que a les fires Steam Makers que van fer l'any passat, doncs, d'alguna manera seria un exemple del que podríem fer a l'escola amb el que s'anomena robòtica didàctica. Deixeu-me dir una cosa, quan parlem de robot, jo quan vaig començar la robòtica didàctica, un robot era això. Ara veus una casa i dius, mira, tu, estem fent un treball de robòtica didàctica. No és ben bé així, però ja està, ja no ho discutirem. Sí, això no és un robot, és una casa. Estaria més bé dir que hem fet una casa, no sé, intel·ligent, tampoc és ben bé intel·ligent, una casa automatitzada. Però bueno, li diguem que és un treball de robòtica. Per tant, tot això que semblen treballs de robòtica una mica, la idea seria introduir a partir dels projectes aquests, tant això que us deia, fer dels joves que controlin tot aquest tema digital, no només per consumidors, sinó per crear. Molt diferent, molt diferent. Per exemple, nosaltres allà a Olot fem extraescolats i alguna vegada veuràs els nois jugar i doncs dir, home, com no els hi deixes que juguin? Estan jugant amb el joc que l'han creat, que per crear jocs paguen diners o per crear coses, ho enteneu, O sigui que no utilitzem com a consumidors, sinó per guanyar-se la vida, per crear. Molt bé. Doncs fixeu-vos, aquí, en aquest cas, com seria un treball d'aquests. Mireu, ara jo us presento un projecte que vam fer, aquest ho van fer uns 30 centres, cada centre amb tota una aula, i llavors van compartir espais amb la gent del CSIRE, van muntar fires a tot Catalunya on ensenyàvem aquests projectes de robòtica. I com començaven? Diu, mira, aquests projectes intenten... Total. Fixeu-vos que van dir, tu, en aquest cas, una de les accions ineludibles en els propers anys és fer la transició energètica i passar d'un sistema fòssil a un sistema sostenible. I ho fa des del 2013, que ja tinc
30 plaques solars sobre de casa i la meva idea era gastar el mínim possible i gasto molt poc. Vale? Jo no sé si ho he amortitzat o no, però en tot cas sóc sostenible. Perquè no ser sostenible, si tothom fos sostenible, esclar que tot això té un cost, Vull dir que llavors tindríem el futur assegurat pels nostres fills, Per la part de la sostenibilitat hi ha altres coses, Per tant, fixeu-vos, i això està tret d'uns grans un grup d'enginyers que escriuen llibres. Jo, en aquest cas, solia anar a unes reunions de CEMES, d'un col·lectiu per un nou model econòmic i social sostenible, i la qüestió és que tu, el primer de tot, vigilar el medi. Vigilar el medi. Què vol dir vigilar el medi? Hem de veure el medi ambient, si el planeta s'està escalfant, si s'està refredant, si hi ha sequera, si hi ha contaminació, si la contaminació és per pols, si és per productes químics, vull dir que tot això, vigilar el medi. El primer de tot. En segon, passar d'un model energètic fòssil a un model renovable. I aquí, com una excusa per introduir els robots, que doncs van dir, mira, doncs una de les coses que gasten una barbaritat és la mobilitat. La mobilitat, això gasta una barbaritat. La mobilitat vol dir, jo he vingut avui aquí amb un cotxe elèctric i us diré una cosa, part de la càrrega del meu cotxe elèctric ve de l'energia solar i ara estic muntant una instal·lació per poder carregar més encara, però si hagués vingut amb un cotxe de dièsel, per exemple, totalment normal viatjar amb un dièsel, el que estem mirant és cara al futur, que el que hauria de... Doncs mira, hauria d'alguna manera, en comptes de produir energia produïda a la Garrotxa, que produïm de solar, vull dir que utilitzaria energia, doncs a saber si els hi hem robat en alguns països i finalment gastar menys energia o el que és el mateix, ser eficient. Fixeu-vos, el projecte que us he ensenyat abans de l'institut era un projecte d'eficiència energètica. Sí? I a partir d'aquí, doncs, aquí plantegem un problema. Fixeu-vos, no estem parlant de tecnologia. Aquest senyor d'aquí, es diu Ferran Campillo, ho podeu seguir pel Twitter si voleu, és un metge pediatre, i el senyor aquest, això dura una hora. Per tant, els joves havien de mirar primer quin era el problema, i qui m'ho diu? Un gran expert. I què ens diu? Que la contaminació és dolenta i pels petits encara més. Sí? Per tant, deixem-me veure una cosa. Aquí tenim mesuradors de qualitat de l'aire. Sí? La Cati, ja que he fet els... Vale, sí, si pots venir un moment. Sí. Li direm a la Cati que, per exemple, aquí veieu que us marca un número que diu 420 i que si anéssim continuant aquí aniria pujant. Doncs la Cati ara, amb la Cati parlarem aquí una mica davant d'això, si tu vols, i li pots tirar una mica, sí, l'envé, sí, li tira una mica l'alè aquí, i fixeu-vos que fins i tot ha canviat de color. I què vol dir que ha canviat de color? Vol dir que ara, una cosa, quan surti el CO2, això és el so, mesura diverses coses, vermell, què vol dir? Al tanto, que el CO2 és de, 830, 830 gairebé no va, vull dir que haurien d'obrir les finestres o renovar l'aire, com que deixen passar una mica d'aire cap aquí, i això, doncs, com que d'aquí una mica canviarà de color i es posarà de color verd, igual que està aquí, doncs, mica en mica, tot i que s'ha embalat i puja. D'aquí una mica ho veurem. Doncs bé, veieu, ja està groc, va baixant. Doncs fixeu-vos, en aquest cas, nosaltres de mesuradors de qualitat de l'aire aquest vam muntar un curs en
400 profes. No el devíeu fer vosaltres, aquest, de qualitat de l'aire, no? Vale. 400 profes de llocs diferents. Què vol dir? Que en 400 aules poden tenir aquest dispositiu que tu pots veure les unitats i veure que quan puja d'un valor determinat es posa groc i quan es posa d'un altre valor determinat es posa verd i acabes sabent quina és la quantitat de CO2, llavors us puc dir que es mesuren en ppm, en part per milió, doncs la quantitat de CO2 que ja no és gaire saludable o directament que ja pot ser perjudicial, simplement observant doncs, això. Esclar, us diré una cosa, això d'alguna manera, quan tu veus que en realitat doncs l'aire que ens sembla transparent, en realitat no és transparent, hi ha moltíssimes coses, per això us deia monitoritzar i tenir tot això doncs, monitoritzat. Vale? Mireu, aquí, més endavant, aquesta és una noia que també va fer un vídeo, és una estudiant de grau de la UPC, que fa alguna de mobilitat, i en aquest cas estava entrevistant també a un expert en temes de mobilitat, i ens explicava com ha de ser la mobilitat. I direu, bueno, esclar, ara Antoni dirà que ha de ser elèctrica o amb hidrogen, no. Aquí el que explica és que hem d'anar a peu, si hem de mirar d'anar a peu on es pugui, si no es pot intentar les ciutats que siguin fàcils per anar a peu, en comptes de no només fàcils per anar en cotxe. Si no has d'anar a peu, utilitzar una mobilitat unipersonal. Personalment, jo crec que la unipersonal no haurien de ser patinets. Per exemple, jo vaig a Xina cada 2 per 3, ja no hi ha un patinet. Hi ha un 100% Ascension de motos elèctriques barates i més segures que els patinets. Bueno, si no vols utilitza un sistema públic, i si no tens autonomia, utilitza un cotxe, si és un cotxe, que sigui sostenible, de moment elèctric. Vull dir que bé explicar tot això. I, fixeu-vos que el primer és detectar un problema i fixeu-vos que llavors aquí el que van fer és crear els hi van donar una sèrie de components. Ara aquests components, això es diu una ESP32 Steammakers, està dissenyada a la Garrotxa. Això, em preguntava algú què és això? Això és un mesurador de micropartícules, allò que surt a les notícies. Mira, ara estem a tants ppm, ara estem el PM 2.5 ens marca tal valor. Vol dir que hi ha moltes micropartícules o poques micropartícules. Què són les micropartícules? Són partícules els PM 2.5 inferiors a 2,5 micres, que per la característica dels teixits cel·lulars es pot colar pel mig i els cancerígens i tot això poden provocar aquestes coses si les micropartícules són cancerígenes. Això ho esteu al cas. I llavors el repte era dir, mira, fer això. I què haurien de fer? Un repte individual, cadascú de l'aula, es munta una estació aquesta, la posa a l'aula, a un exterior, perquè es veia que no li toqui l'aigua, perquè no és gaire estanc, i en aquest cas, fixeu-vos, diu, on heu comprat la caixeta? No l'hem comprat, aquesta caixeta l'han imprès, evidentment. I com l'han imprès? Doncs mira, et donem el dibuixet aquest, no és ben bé aquest, és la caseta que van fer, i tu te l'imprimeixes, o bé, si tens l'habilitat o la sort o el profe en sap, doncs mira, tu mateix t'ho dibuixes i et fas la teva versió, però per si de cas et donem una versió de caseta. I d'una altra banda, doncs, bueno, un programa, en aquest cas, doncs aquest programa es connecta, l'estació aquesta funciona tant, estava prevista perquè funcionés amb 3 xarxes diferents, i al final veieu que aquí hi ha com un núvol, el que fa això és agafar dades i pujar-les al núvol. Llavors què veurem? El núvol, què és? El núvol és simplement un ordinador que hi ha por ahí i que tu puges les dades, llavors et connectes amb el mòbil i les pots consultar. I això ho van fer
amb els centres aquests d'aquí, torno a dir, això no és un sistema de mesura oficial de la Generalitat, no. Això és un sistema experimental d'escoles, deixeu-me anar, mira, cap aquí a Olot, doncs si aquí a la Canya, hi ha l'Institut Escola Greda, que anant bé, jo crec que no he pujat dades des de l'estiu, perquè és quan vam acabar el projecte, però bueno, vull dir que aquí el que veuríem doncs, és la quantitat de micropartícules que hi ha i veure si són perjudicials o no. Si observéssim això, veuries que segueixen uns patrons i diuen, i com és que a les 8 del matí hi ha tantes micropartícules i llavors a les 11 no n'hi ha tantes? Perquè a les 8 anem a treballar i si al teu centre passen cotxes que van a treballar, doncs veus que, vull dir que vindria a ser una miqueta això. Per tant, fixeu-vos que ara amb això el que us hauria explicat és un petit exercici per fer, que seria muntar una petita estació de qualitat de l'aire i compartir-lo amb la gent. Sí? Molt bé. Molt bé. Quines més coses es podrien fer a part d'això? Doncs mira, a part d'això hi van fer un repte, va estar molt i molt bé, amb robotets d'aquest, amb 3D bots, les escoles ara han rebut material per muntar-se robots com aquests, en aquest cas, doncs, farem una coseta, en aquest cas és un robotet, no sé si veieu que és el mateix, però fixeu-vos que en aquest cas es havien de fer un contenidor per posar persones a dintre. En comptes de persones, ho podíem veure en petits legos, però hi ha una cosa més barata que els legos, que són les piles gastades, esgotades. Agafareu un pack de piles esgotades, que no l'obrim per res, i abans d'arreglar, les posarem. I en aquest cas, fixeu-vos que en un cas cada vehicle transportava una pila i es tractava de posar les piles d'una caixa que hi ha aquí fins a la Fira Steammaker i de forma que, diguéssim, la idea era posar una pila aquí i el robot anava tirant, però esclar, per tirar aquest robot aquest també ha de tirar i aquest també. Vull dir que això ens ha passat avui vinguent, que m'ha agafat i si no es pot adelantar t'has d'esperar al darrere. Doncs en aquest cas d'aquí, si tu intentes posar totes les piles que hi ha un lloc en un altre, tardes un temps i resulta que si ho intentes fer així, què és? En aquest cas, el contenidor aquest podies posar 10 piles, doncs resulta que poses tots dos sistemes a treballar i resulta que el del transport públic, el transport col·lectiu, doncs, provoca beneficis. Per què? Perquè treu de circulació molts altres vehicles i és més eficient en aquest sentit. I per tant, amb aquest projecte és un projecte que ho muntaven un robotet i fixeu-vos que la qüestió no era tecnològica, sinó aquí era deduir que si tots anéssim en transport públic, vull dir que, doncs, per això hauria d'haver el transport. Queda claríssim, a la Garrotxa no podem anar tots en transport públic, però bueno, de moment. Doncs si anéssim tots en transport públic, doncs resulta que beneficiaríem en general, doncs seríem més ràpid, més àgil i a més contaminaríem menys. Mireu, aquí perquè ho veieu una mica la idea, doncs aquí, vaig fer un petit vídeo per explicar les dues coses perquè us feu idea del joc, i aquí el que explicava, veus, és que en un lloc podíem posar piles d'una en una per transportar-les d'un lloc a un altre i en la pista del cantó podíem posar fins a 10 piles conjuntes.
Llavors, fa gràcia perquè jo sense explicar res amb algun nano me'n recordo que per TV Olot preguntava a un nano i què has après? Dic, home, que amb el transport públic resulta que es munten menys cacaus a la carretera i és tot molt més àgil. I això ho havia deduït jo no li havia explicat res, simplement havia fet un joc perquè deduís coses d'aquestes. Fixeu-vos que ve a ser això. Molt bé. Clar, d'una altra banda, us puc dir, i aquí teniu l'STL pel robot, però hi ha una altra qüestió molt interessant, que és que el tema de l'energia. El tema de l'energia. Mireu, i la Cati ho sap que venia amb mi, doncs mira, avui hem mirat, dic, per venir a Olot, d'Olot, aquí, a Tremp, resulta que em deia que arribaria amb un 45%. Hòstia, Cati, per què no anem tranquil·lament? A veure si gastem una... Hem arribat amb un 50%. Vale? O sigui, hem gastat molt menys simplement fent una conducció més tranquil·la. I com ho sé? Monitoritzat. Això no cal tenir un cotxe elèctric. Si teniu... Algú té un híbrid d'aquí? Doncs, amb un cotxe híbrid també pots observar que, i al revés, si tu fas arrencades, llavors acabes gastant moltíssim. Per tant, fixeu-vos el que us deia, monitoritzar les dades, veure les dades és important, i això els hi feia fer amb els robots també. I llavors, finalment, van fer reptes de projectes STEAM en granges i cases. Què volien granges i cases? Mireu, aquí tenim una caseta que diu que està connectada a internet i en Jashandip, un col·laborador que tinc, m'ha dit, Toni, mira, t'he connectat això a ThingSpeak, al núvol, i ho tens a tal adreça. I ara quasi que hauria, fa cosa, però hauria de mirar el Twitter i veure enllaç, em va enviar aquí, enllaç. Em va dir, Toni, mira, si connectes aquí, això m'ho va fer ahir, veuràs el que està consumint la casa. No, el que està consumint no. La temperatura i la humitat de la casa. Són les 18:45 ja? Sí. Per tant, fixeu-vos que, home, si això és veritat, fixeu-vos, jo m'he connectat a internet, jo no m'he connectat a la casa, estic connectat a internet. El que passa és que la casa aquesta també he vist que s'ha connectat a internet. Com? Perquè jo portava, li dic, mira, ja, jo tindré el mòbil amb el wifi compartit, també em podia haver connectat aquí, i d'aquí es connectarà del mòbil i del mòbil al núvol, i l'ordinador, com que es connecta al núvol, resulta que jo estic veient les dades de la casa, però aquesta casa la podria portar als Estats Units i ja estaria fent el mateix que us deia que fan la gent de Tàbil, que és observar de forma remota, encara que sigui a milers de quilòmetres de distància, una instal·lació que tu has posat a fora per poder intervenir amb ella. Cati, ja que t'hem utilitzat, perquè no li... Sí, el sensor d'humitat d'aquest, si li tira a la Cati l'alè una mica aquí, home, no cal que... Sí, li tires... Sí, ja està. Veieu que la Cati no ha begut res, però tots... Però ha fet pujar la temperatura, res, unes dècimes de grau, unes dècimes de grau, i ha fet pujar la humitat al 80%, però com que aquí no estem al 80%, això baixarà. Us diré una coseta, però no, una cosa que faig, si la cosa fos només d'internet, us diria, mira, ara us treveu els mòbils,
Sí, i tu et podries baixar una app gratuïta, que es diu ThinkViewer. Jo crec que la tindria per aquí, la dec tenir per algun lloc, però te la baixes ThinkViewer, free. Free vol dir que ens sortirà una mica de propaganda, aquí em dirà, vull dir que és gratuït tot això. Vale? I aquí mateix, doncs, bueno, jo podria veure, mira, SteamMaker Smart Fan, qualitat de l'aire, rolot. Jo podria dir, mira, vull afegir un canal per visualitzar. Bueno, ho podríem fer... Jo crec que el número de canal és aquell d'allà dalt. Podeu dictar el número aquell que es veu allà dalt? 2? A veure, 2... Sí? Vale, doncs... Vale. Bueno, es diu... ja està, ja la tinc. No sé on... Ui, doncs... No, vale, perquè no em permet... hauria de treure... una, Robolot... Bueno, total... Vale. Total que jo ho podria afegir... mira, no, ja la tinc aquí ara. Vale? Jo podria afegir això aquí i aquí haurien de veure la mateixa senyal. Fixeu-vos que és el mateix. Ara estem a 26 graus, aquí em marca 26, i aquí 52% d'humitat i em marca el mateix. Vale? I això, per dir una cosa, una demo fàcil que jo faig perquè la gent interactuï, és dir, mira, jo pujo dades i vosaltres les baixeu amb el vostre mòbil. Si algú ho vol provar després, baixes l'aplicació. Clar, això és una cosa... és la normalitat, sap greu, sap greu perquè sembla complicat, però bueno, complicat, no és complicat, veieu que són procediments relativament senzills, vull dir que... I fixeu-vos que d'alguna manera estem treballant amb dades, coses de medi ambient, l'internet de les coses, tot això, és treballar-ho i sempre amb una idea ben simple. Tingueu en compte que de la casa aquesta que té molts elements, una de les coses que es demanava és intentar que la casa, que també pots mesurar la quantitat d'energia que gasta, doncs gasti el mínim possible. Vale? Per donar les mateixes prestacions. Vol dir, no vol dir passar fred, no vol dir no beure, sinó el mínim possible. Molt bé, doncs aquest seria un altre, i un altre que teníem era els de les granges aquestes, que en aquest cas no he engegat la granja, ui, aquest robot me l'he deixat engegat, però bueno, jo podria engegar la granja aquesta que tenim per aquí, i bueno, ara no sé si hi ha algun programa o no, però en tot cas, sí, m'està indicant el consum, em diu el que està gastant la casa i no sé. Jo crec que fins i tot des del mòbil la podria... I en el cas de la granja, fixeu-vos també, aquí aquesta granja conté aigua, fixeu-vos que una de les coses que ens demanen és tenir cura de l'aigua, l'eficiència pot ser en tots els aspectes, amb el de l'aigua. Vull dir que, i per tant, aquí tenim sondes d'humitat del terra i sondes per detectar el nivell de l'aigua, i aquí l'exercici, que podria ser pràctic i tot, seria mantenir la quantitat, el tant per cent d'humitat del terra constant, utilitzant l'aigua
estrictament necessària, que seria un sistema de reg supereficient, perquè una de les coses que, bueno, en les coses que no n'hi ha prou, doncs hem de tenir molta cura com les gastem, i vindria a ser això. Tu, a partir d'aquí, doncs, bueno, això havia de durar 2 hores, sí? Sí, no, però no, sí, ja m'està bé, vull dir que duri 2 hores. No, jo us ho deia perquè a partir d'aquí, bueno, mira quina casualitat. Aquí hi ha una... Mira, LC Paper projecte el parc solar de no sé què, teníem problemes per muntar-lo. Bé, vull dir que... O Zoetis invertirà 45 milions en la planta... Sí, hi ha empreses tecnològiques, hi ha moltes tasques tecnològiques molt guais de fer, i ben pagades. Dic que una cosa estigui ben pagada avui en dia costa, perquè jo crec que els llocs de treball hi ha molts de jocs que cada vegada són més precaris, no? Però encara en totes aquestes coses que d'alguna manera li interessa el sistema productiu, perquè, bueno, simplement per fer el que toca, que és fer més eficients les coses, doncs, bueno, és una bona idea. Tu, i a partir d'aquí, home, jo el que m'agradaria és ensenyar-vos diverses coses que, en plan pràctic, que fem a l'aula, sí? Tu, va, començarem amb la tonteria aquesta, d'aquí. Mireu, això d'aquí, sí, Cati, si pot, sí, vine tu mateix, sí, va, vinga. Això d'aquí, bueno, què sembla? Molí de vent, no? Molt bé, ara, com et dius? L'Eduard li donarà voltes al molí de vent. Bueno, ell diu, estàs produint energia? Bueno, sí, estaria produint energia, però en realitat no està produint perquè ningú gasta. Jo ara, mira, m'he tret 2 euros d'aquí de la butxaca, es pot fer amb un tros de ferro també. Sí, dona-li voltes. I fixeu-vos que quan li faig gastar energia li costa més. I quan deixo anar va més fàcil. Ara estic consumint energia i ell ha de fer força, i ara que no consumeix energia ha de fer menys. Us diré una cosa. Resulta que si li connecto un altre molí, jo aquí d'aquests, passarà una cosa ben curiosa. Sí? Li pots donar? I és que ell, amb l'energia que fa, volta. Sí, si ho fas voltar al revés, mira, volta al revés. Sí? I si ara estàs quiet, sí? I ara volto jo, resulta que amb això t'he explicat que ho produïm l'energia amb l'element aquest que li diguem motor, però pot ser un generador, i per tant és una màquina reversible que tant pot consumir com fer energia. A part d'això, després de fer l'exercici aquests, doncs, bueno, has après una mica les pales com haurien de ser, i dibuixar el trasto aquest, que seria la base, i hauries practicat impressió 3D. Fixeu-vos que en aquest cas el projecte, podríem dir, no té, merci, no té molta tecnologia, però serviria de forma ben simple per deduir com es produeix l'electricitat o com es consumeix. Vull dir que aquesta en seria una. Home, algú li ha preguntat, sabeu el que és això? Una microbit. M'ha dit una microbit. Això no és una microbit. Això té el mateix format que una microbit, però no és una microbit. És una microsteam maker. Què vol dir? És la mateixa placa aquesta que us he ensenyat, la que controla això mateix. Fixeu-vos que per aquí darrere s'hi sembla. Ho veieu que s'hi sembla? Però per davant no. Per tant, mira, hem fet... La microbit és un gran recurs, que hi ha moltes escoles que ho tenen ara, però no es connecta a internet, no arriba a tenir el tema de l'internet de les coses, no? I en canvi aquesta sí que es connecta. Amb la qual cosa,
Fixa't que d'alguna manera això té wifi, bluetooth, pot connectar a internet i veig que pot fer tonteries d'aquestes, no? Sí? Va, vinga. La Pilar mateix, li deixem la microbit, això és simplement la bateria, si tu vols posar la butxaca on te vulguis, mateix, vale? I mireu, jo tenia un robot per aquí, ja el trobaré, aquest d'aquí, vale? I, que l'havia connectat a la casa, doncs desconnecto la casa. Doncs fixa't, una cosa que podria molar molt és, deixa'm dir, jo connecto aquest robot d'aquí, vale? I li hem posat un programet amb el robot, amb Arduino Blocks, fixeu-vos que no li donem gaire, i en teoria, fixa't que jo crec que la pots moure així, deixa'm provar, no, apreto aquí, un moment, ara, havia d'apretar l'A, fixa't, un moment, quan apreti a l'A es posa en marxa, apretes aquest d'aquí, sí, vale, sí, i ara després has de... s'ha parat? Un moment. Molt bé. A veure, sí, si mous així... Ara queda així, va cap a l'esquerra. Vale? Sí? Fixeu-vos que això té un sensor que és un acceleròmetre i detecta la posició de la placa, i llavors ella el que fa és una connexió per internet, el robot està connectat, en aquest cas està connectat a la placa, crec que per internet, perquè es pot connectar de diverses maneres. I fixeu-vos que en aquest cas això mola, això és una que mola, tu muntes un robotet i d'altra banda una simple placa i fas això, un programa que es comuniqui, que faci que el vehicle es comporti, es connecti de forma remota. Vale? Perdona, aquests programes els poden dissenyar els alumnes? Sí, i tant, i tant. Sí, i tant. Sí. Precisament la gent que ens dediquem. Jo poso que em dedico a molt i en realitat el que faig és dinamitzar. Però en aquest cas el creador del software aquest en concret és en Juanjo, un gran col·laborador, doncs el que fem és fer a nivell informàtic els blocs necessaris perquè sigui didàctic i els nois ho puguin fer i començar per aquí. Sí. Però... d'alguna manera ells s'estan introduint així també més a la informàtica. Sí. Robòtica sol, sinó robòtica amb informàtica, disseny, no? És això, no? La multidisciplinària. Exacte. Mira, la tonteria aquesta i la transversalitat, que torno a repetir que moltes vegades costa que funcioni, en aquest cas amb el meu company Joan Prades, un company de feina, ell feia el C, i em deia, Toni, els nanos és que s'avorreixen amb això del C, de programar, perquè els hi faig fer, mira, tu escriu una frase i que et surti el número de vegades que ha sortit la lletra A i això no els agrada. I dic, hòstia, doncs els hi fot uns rotllos d'electrònica, dic, per què no ho fem a mitges i jo faig l'electrònica i tu programes, i van començar així. I van començar fa 24 anys el primer robot així. I era això, era unir diverses cosetes, en aquest cas, fixa't, estàs mesurant un sensor que és capaç de saber la inclinació perquè sap que la força de la gravetat és cap a baix i a partir d'aquí saps la inclinació. Ho pots parar apretant la B. Sí. No, més fort. Ui, no apreto prou. Ara, ja està. Sí. Molt bé. Va, un aplaudiment. Molt bé. Sí. Aquest seria un exemple, vale? Però et posaré un altre. Ara, molta gent parla d'intel·ligència artificial i coses d'aquestes. Vull dir que també... Jo parlo de la part tècnica, llavors dir que els tècnics, i jo ho he detectat, ens espantem molt
de lo fàcil la gent que fa qualsevol cosa. Recordeu que ahir, perdoneu que tregui el tema, doncs va haver una cosa que serà històrica i és simplement una cosa que de broma hi ha profes de Tecno que han fet, i és que nosaltres estem tots localitzats. Només cal que ens donguin, que amb el mòbil es posin una petita càrrega explosiva i al moment que no interessem, pap, la és el que va passar i amb la Beirut i tal i qual, no? Vale? Jo he vingut amb un cotxe elèctric que està connectat a internet i si no vigilo la carretera em castiga i tal i qual. Ningú en diu que el dia que se li vagi l'olla al tio que ha fet aquest cotxe i dir, saps què? Mira, fora europeus, jo com que soc europeu i tinc un cotxe que està connectat a internet allà al de Xòssis, doncs mira, saps què? Aniré per l'autopista i, hòstia, tu, de sobte tots els cotxes elèctrics de la marca X s'han sortit, hòstia, de la marca X. Molt bé, sí, per ahí va la cosa. Vale? Doncs s'han sortit i s'han matat. Doncs no és casualitat. Déu meu, si està tot... Bé, això, i per tant, jo dic que jo parlo de la part tecnològica. Sabeu el que trobo a faltar molt? Molta filosofia, també. Ara us ho dic de veritat, molta filosofia. Vale? No, us ho dic de veritat. Perquè a mi quan em diuen que acabaré menjant insectes, perquè, hosti, perquè no som menys gent, en comptes de 7 anys i mengem vedella criada aquí al Pallars. Vull dir que... Molt bé. Tu, doncs bé, això sí que té alguna cosa d'intel·ligència artificial i en aquest cas li han connectat una càmera directament a la placa, és el mateix robot, i això ho tenen les peces aquestes, ho tenen ara de la càmera no, però farem una formació i els profes els deixen una càmera per fer. I llavors amb aquesta càmera, home, doncs mira, es poden fer coses. Per exemple, et farem treballar una miqueta, si porta. Va, pregunta, això d'aquí què diries que és? Un semàfor verd i l'altre vermell. Va, vinga, posa-li un de verd, molt bé, i ara posa-li el vermell. Molt bé, sí? Molt bé. Ara posa-li el verd, una altra vegada, i el vermell. Vale. Molt bé, veig que va a poc, vale? Posa-li el verd i llavors li poses el 80, a veure si corre més. El verd i el 80. Posa-li el 40, que va massa de pressa. Vale, molt bé, sí? I el vermell. Ara, sí. Molt bé, ja està. Fixeu-vos que... Merci. Fixeu-vos que jo, en aquest cas, la càmera aquesta té 20 programes diferents. Un és el de rebre senyals. Jo tinc 20 senyals diferents d'aquest i diguéssim, la càmera aquesta li diu a la placa, mira, he detectat la senyal 1, la 2, la 3, la 4, i jo sé que la 1 vol dir girar a la dreta, la 2 a l'esquerra, la 3 en marxa, la 4... I amb això, d'alguna manera, un robot que t'has fet, que és com un vehicle elèctric, li has pogut posar un sistema de visió artificial, que la part de... I ens agrada molt dir visió artificial perquè és visió artificial. Llavors, si voleu que digui el que diu tothom, que té intel·ligència artificial, sí, ho dic, sí que això sí que té algun algoritme d'intel·ligència artificial en concret, a la càmera aquesta, doncs tu li podries dir, mira, això d'aquí és una estació de contaminació de l'aire, i li ensenyes per diversos cantons, i li tires una foto, i després de tirar moltes fotos, quan li ensenyes una estació de contaminació de l'aire, ho poses com poses, diu, mira, això és una... T'ho diu, li pots ensenyar. D'alguna manera, l'aprenentatge que té és base a una estadística amb dades que tu li has proporcionat, que d'alguna manera els sistemes d'intel·ligència artificial aquests que diem són sistemes estadístics, que a partir de moltes i moltes dades són capaços de fer tot això d'aquí. Molt bé. Més cosetes. Home, deien que de vegades tanta energia, tanta cosa, i
i per què no jugar de vegades? Us ho dic de veritat, per què no jugar? Doncs, mireu, en aquest cas vam fer una unitat, una situació d'aprenentatge. Si algú ens veu per internet, perquè el que són docents, sapigueu que una situació d'aprenentatge és, bueno, no dic que és el sinònim, però és el mateix que abans estudiaves un tema, una lliçó, una unitat, no sé què, ara es diuen situacions d'aprenentatge amb unes característiques diferents, però bueno, vull dir que en aquest cas havien de parlar dels animals i fèiem una cursa d'animals. El que passa és que m'he deixat, tenia una canica que l'he perdut, però bueno, us explico. En aquest cas, fixeu-vos que aquí hi ha un sensor, ¿vale? De forma que, a veure, la idea, en aquest cas, tindríem amb aquesta placa d'aquí, ¿vale? Un moment. Vale? Doncs, en aquest cas, la idea seria la següent. Si jo poso en marxa això d'aquí, vale? Bueno, jo... Llavors, si jo poso en marxa aquest sistema d'aquí, vale? Un moment. Vale. Doncs ara veieu el mecanisme que hi ha dintre. Aquí hem fet un projecte que tu tires una canica per aquí, se't cola per un forat d'aquests, llavors aquí hi ha un muntatge que canalitza la bola en un sentit perquè passi per davant del sensor, i és clar, això en aquest cas estaria preparat per posar 4 i fer una cursa de camells. Us en recordeu de les curses de camells, de les fires? Aquí, en comptes dels camells que corren, tindríem les llums aquestes, que també són llums, podríem dir, controlables, i que també això ho tenen ja totes les escoles. I llavors, quan per aquí passa un animal, imaginem que això és un animal, pam, ui, veieu? Ha fet un pas aquest d'aquí, ara aquest d'aquí ha fet un pas, ara passa una bola per aquí, pam, ara passa una altra bola per aquí, ara passa una altra per aquí, passa una altra per aquí, i al final el que guanya, vale, doncs se li marca la línia aquesta en color groc i et canta una cançó. Pam, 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 pam. Vull dir que tu la cançó aquesta inclús te la pots composar, com? Amb notes musicals. I si no en saps, vés a buscar el profe de música, que per això és transversal. Vale? I d'alguna manera doncs, seria la idea. En aquest cas hi ha una formació que ja hem fet i tornarem a repetir, que es diu blocs i jocs o alguna cosa així. Vale? Sí? Sí, blocs i jocs o alguna cosa així, sí. Sí, blocs i jocs, vale? Que bàsicament es tractava de muntar una parada de fira de curses d'animals i llavors, bueno, a part d'això, la part complementària, doncs, estudiar temes d'animals i tot això. M'he oblidat una cosa importantíssima, però era de rotllo, que és, esclar, jo us estic parlant de tecnologia, però ara tenim hora, tenim temps, li diré a la Cati, perquè no ho he fet jo, ho ha fet la Cati, que ens ensenyi relacionat amb tot el tema de qualitat de l'aire i tot això, i ho tindreu clar, el menys important de tot és la part tecnològica. El més important és la qualitat de l'aire, com funciona tot això. De fet, no cal que us munteu un medidor de qualitat de l'aire, ho podeu agafar per Amazon, o per on te vulgui. La part és veure què significa això, quines conseqüències té i tot això, i no us ho he ensenyat jo abans, amb allò que us ensenyava dels projectes, però la part
més important, tota la part que ve del problema de l'aire. El problema no és fer equips que mesurin la qualitat de l'aire, sinó mantenir l'aire net, i que no sigui... Molt bé, doncs bé, nosaltres en aquest cas, vale, el que hem fet és, mireu, a partir d'un projecte Next Generation hem creat 3 o 4 maquetes diferents, vale? Entre les quals hi ha aquesta de blocs i jocs. També hi ha una casa, fixeu-vos una cosa, la casa aquella està feta de cartró. Vale? I per què amb el món del tall làser i tot això hi poso fer de cartró? Per una cosa ben senzilla. Nosaltres ara muntarem unes formacions, per exemple, blocs i jocs, aquesta n'és una, i donarem els arxius per que tu facis en tall làser o amb impressora 3D. Vale? Llavors ens trobarien el 95% dels profes que diuen, home, clar, tu per què tens impressora, tu per què has fet la formació, hem donat la impressora però no han fet la formació, sí que tinc la formació però no tenim calés per la impressora i la talladora làser, vull dir que... Per tant, a part d'això, hem creat un recurs low cost, que a les formacions que farem durant aquest any direm, mira, blocs i jocs, et donarem tots els fitxers perquè tu facis i tal i qual, i tu muntes, i et donarem 25 maquetes d'aquestes, de cartró, vale? A cost zero, això es carreguen coses del Next Generation, vale? A cost zero, vale? Perquè tu puguis fer amb els teus nanos, perquè si no, el 95% dels materials que han rebut les escoles però no han rebut tot el complementari, que és les eines, l'aprenentatge. Escolta, simplement que el profe que ha de fer això no sigui l'últim profe que ha arribat al centre o sigui un mitja jornada que em ve de no sé quantos, no li diguis que es quedi gaire està. Vull dir que hi hauria aquest recurs, hi hauria aquest, hi hauria les cases. Us podria ensenyar que no seran de cartró, estaran dibuixades en concret. El model definitiu d'aquella casa té plaques solars per un cantó i per l'altre també. I a un balcó que hi ha dibuixat també una placa solar. Una placa solar amb un balcó. Nosaltres vam fer un experiment que era un experiment, muntar una placa solar amb un inversor, connectar i ja produir. I vam intentar engrescar molta gent a la Garrotxa, vale? I hi ha gent que se la posava al balcó, i ara resulta que tu entres a l'Leroy Merlin, no tenim res amb l'Leroy Merlin, però tu entres i posa plaques solars de balcó i resulta que ja la tires de plaques solars perquè te la muntis amb el balcó i allà hi ha una mica de sol. I una altra cosa que veureu, això jo crec que per aquí ja ho estareu veient, hi ha empreses que col·loquen plaques solars allà on te'ls hi cap, perquè ara són tan barates que dius, saps què? En comptes d'Uralita, posaré unes plaques solars i almenys quan li toca el sol, encara que li toqui poc, que produeixi. Bueno, vull dir que i aquestes maquetes es podran fer servir no amb l'Steam Maker, es podran fer servir en totes les plaques que s'han subministrat amb el departament. Per això hem fet intentem crear una sèrie de materials perquè les escoles, fins i tot les, deixen dir, els que tenen més problemes per dir tot això, que són la majoria, doncs ho puguin fer també. Molt bé, i ara sí que m'agradaria que la Cati ens expliqués d'aquí de l'activitat aquesta de la qualitat de l'aire, la proposta didàctica, sí que m'agradaria, Cati, ens ho pots explicar una mica? Sí, vale. Sí, o sigui, d'això, la Cati és profe de biologia, vull dir que res de tecnologia, i algú diria, què fa una profe de biologia? És que és la profe de biologia, de la qualitat de l'aire, no el de tecno. Molt bé. Funciona? Sí. Doncs, bueno, en realitat ho has explicat tot, escrius tu, però, esclar, és veritat que la tecnologia en si ja és important, però
quan la utilitzes o és la principal eina com per millorar aspectes, estudiar, monitoritzar, recollir dades, doncs llavors encara és més obvi, no? La seva introducció a l'aula. Llavors, sí que soc de biologia, estic a l'Institut Garrotxa, també és el meu, i també estic al programa STEAMcat, que aquí en aquesta zona teniu a la Lorena, que segur que tots coneixeu, en Borja, que també hi ha estat, i per tant qualsevol d'ells podria elaborar un material semblant a aquest que us presento ara. Simplement la idea és fer projectes transversals, sobretot molt posats en context, on s'impliquin les diferents disciplines, la biologia, la química, la física, per què no? Llavors, diguéssim, per acompanyar tots aquests materials que s'havien repartit, vam pensar d'oferir no un projecte, però sí que materials o elements com per no començar des de zero a l'aula. I aquí una mica el dubte estava entre oferim projectes bons i fets i tancats, és a dir, tens tots els materials, les preguntes, les fitxes que reparteixes als alumnes, imprimeixes i ho apliques, o cadascú des de la seva localització al territori, des del seu context, elabora el seu projecte personalitzat. I una mica tot porta o té més sentit si te personalitzes el projecte, perquè no serà el mateix que pots estudiar si estàs en una escola a la vora de 4 vies de circulació, si estàs en una zona rural, si estàs en una zona agrícola a la vora d'unes granges que emeten gasos, etc. Jo simplement en aquest, com a material, proposta didàctica que acompanyava aquest projecte que es va impulsar des de Robolot, hi havia tota una sèrie de pinzellades, idees amb les quals podies muntar el teu projecte. Passant una miqueta, ja us dic, no és un material exhaustiu, complet, sinó que simplement són punts de partida per no donar massa de la part que no t'interessava i simplement donar idees per la part que tu podies desenvolupar. I bé, de projecte de l'aire de què es pot parlar? De la composició de l'atmosfera, d'aquesta consciència de l'aire que respirem, sempre entendrem o podem anar parlant de les coses, però que un mateix i els nostres alumnes n'han de prendre consciència directa. Llavors hi ha tota una sèrie de fitxes, no les obro totes perquè serien moltes. Un altre tema de discussió seria on ubiques aquesta estació, perquè canvien molt el que recolliràs, si la poses. Això és un tema molt de debat amb les estacions de fons que capten les dades de contaminació d'una ciutat. Si es posen, políticament interessa, no ho sé, al mig d'una plaça verda, d'un espai verd o a peu de carretera, les dades que reculls també són molt diferents, llavors ja també es pot generar debat a partir d'això. STEAMcat i el món en general ens demana desenvolupament de l'esperit crític, el pensament crític, llavors es pot començar amb cosetes d'aspectes d'aquests, dades o informacions sobre les unitats de mesura, els valors límits legals, tot el que acompanya a la... Podries obrir un document? Sí, ara vaig cap aquí. Química de la contaminació, també es pot parlar des de la química, efectes de la contaminació sobre la salut i el medi ambient. N'hi ha de diferents tipologies, si vols. No són materials estèticament bonics per passar a l'aula, però sí que són punts de partida des dels quals tens enllaços i pots anar elaborant el teu material que necessitaràs. I ara aquí com... Tanco aquí? No ho tancaré tot o no? No, vale. I després, un cop es té la base, el que és la contaminació, quines dades m'interessen, quines partícules són les importants, quins efectes té a la salut, etc. Doncs, què en fas d'aquestes dades? Quina mena de projecte organitzes? Doncs contextualitzem-ho. Si en el teu grup són especialment sensibles al tema del trànsit, doncs aquí hi ha idees per muntar un projecte sobre el trànsit.
Simplement són punts de partida, ja us dic, i molts enllaços de materials i fonts d'informació. Què és el que es pot treballar diguéssim, amb una base, aquestes eines tecnològiques i dades sobre contaminació? Pots treballar des del trànsit fins a portar la reflexió sobre el que mengem, com es produeix, el que genera i el que representa el transport d'aquests aliments d'una punta a l'altra de món. Pots fins i tot establir un debat sobre el tema de la roba que ens comprem, que gastem tots plegats, perquè també generen evidentment, en uns països més que en d'altres, una contaminació i el seu transport també contamina. Com escalfem casa nostra, això també és un aspecte que reverteix amb la qualitat de l'aire local. El transport aeri contamina, el transport marítim contamina, la meva família contamina, doncs també hi ha idees com per treballar això amb el grup determinat. L'agricultura i la ramaderia i els efectes que té sobre la contaminació. El món digital també contamina, doncs també sí, una petita reflexió sobre tot això que utilitzem i en el fons aquesta connexió als núvols i tots aquests espais digital que utilitzem i la intel·ligència artificial el que arriba a contaminar. És a dir, simplement eren moltes pinzellades, moltes idees, molts petits ingredients perquè cadascú llavors localment i segons les seves necessitats i interessos poguessin muntar un projecte. Doncs ja està, per part meva. Molt bé, doncs moltes gràcies. I per acabar, doncs, us passaré un vídeo, dir-vos que, com que teníem pressupost per fer això, ens van permetre el luxe, no és un luxe, vam poder fer, doncs, gravar el que serien totes les fires de projectes de més de 100 centres, en concret de 105 centres a tot Catalunya fets entre Robolot i el CSIRE, i no us ho podria passar a tots, però us puc passar el resum, aquest és en Pep Berga, l'alcalde d'Olot, explicant una mica, sortir aquí, és un reportatge que surt la Fira d'Olot. En aquest cas no té so, però fixeu-vos, us ho vaig explicar, aquest senyor treballa temes d'hidrogen i estava fent cosetes interessantíssimes amb hidrogen, vull dir que és un investigador del CSIC, i ens va sorprendre que els joves l'escoltaven moltíssim. Això són tota una sèrie de cases i granges, aquí cadascú va haver de fer la seva programació, fixeu-vos que hi ha programes enormes, per fer que gastessin menys, que es comuniqués a internet, en fi, tota una sèrie que indiquessin l'energia que gasten, vull dir que... I altres projectes, torno a repetir que no tenen tanta tecnologia, sinó que tenen metodologia, torno a repetir, vull dir que no cal tenir tot això per saber que l'aire és perjudici per aprendre coses. I d'alguna manera, doncs fixeu-vos que quan jo us dic una fira on uns centres veuen el que han fet altres centres, també fent passar... Mira, en Joan Vila estava convidat aquí, fent venir gent a interactuar amb la veïna. Mira, amb aquests havien fet un sistema de càrrega automàtic d'allò que us ensenyava dels robots aquells que transportaven persones, i d'alguna manera aquí una de les coses que podeu veure és que els mateixos joves estan orgullosíssims del que han fet i t'ho expliquen amb totes les ganes del món. En aquest cas, mira, es van fer tota la casa aquí, algú es va fer un robot ell mateix i, a fi de comptes, fixeu-vos que
una mica la xerrada d'avui era què podem fer amb la robòtica a l'aula i podríem dir, bueno, mirem el que han fet moltes escoles, una mica les més d'avançada, amb la robòtica a l'aula, vale? Que bueno, una de les coses que han fet és, si es fa ben fet i ben fet, no em poso, no dic que el docent ho faci mal fet, vull dir que tinguis tots els ingredients per poder-ho fer ben fet, doncs resulta que acaba tenint molt d'interès pels joves i l'aprenentatge doncs, acaba sent molt interessant. Molt bé, doncs sí, no sé, ho deixem aquí. Molt bé, doncs no sé si hi ha alguna pregunta que voleu fer. Va, si no ja m'ho dirà. Molt bé, doncs moltes gràcies. Vinga.